altres veureu el meu capse, però seure a la meva dreta i a la meva esquerra no sóc jo qui ho ha de concedir, és per aquells a qui el meu dia de sujar, que s'alegra i també, penso que s'avenen també bastant bé. Aquest és el que a mi m'agrada. 1.500.